jutge Llarena envia a presó sense fiança Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Carme Forcadell i Dolors Bassa, fent cas a la petició de Fiscalia i després de l'exili anunciat per Marta Rovira en ple procés d'investidura. Avui, el jutge ha pres la decisió de processar-los per rebel·lió junt amb la resta de membres del govern de Puigdemont. Hi ha fins a 25 processats, alguns per malversació i d'altres per desobediència. Hola, bona nit. La decisió judicial ha desfermat novament la Crida Ciutadana a la mobilització. I així és aquesta hora a Tarragona, Olga Piqueras. Doncs sí, així és, ens trobem a la plaça Imperial Tàrraco, just a les portes de la subdelegació del govern central, on ara mateix comença una concentració sota el lema Llibertat, presos polítics i democràcia. Aquesta concentració estava convocada a les 8 del vespre i encara continuen arribant persones, una concentració unitària convocada per l'Assemblea, per Òmnium i també pels comitès en defensa de la República. Gràcies, Olga. De seguida tornarem en directe a la plaça Imperial a Tàrraco, un dia que també ens deixa els següents titulars. Inscripció rècord a Tarragona 2018 dins la història dels Jocs Mediterranis. Un total de 3.978 participacions d'equips i atletes individuals. Avui s'ha conegut la llista d'inscrits amb la participació de 26 delegacions. És el volum més gran de comitès de la història dels Jocs Mediterranis. El 8 de maig es coneixerà la llista definitiva. Obre portes la nova temporada de PortAventura, en la qual el parc espera arribar als 5 milions de visitants. L'any passat, en Ferrari l'any en va aconseguir 4,7, un 19% més que l'any anterior. Creix també el visitant internacional. Enguany, PortAventura estrenarà una nova àrea infantil, la Ferrari l'any, que s'inaugurarà el 20 d'abril. A Valls, amb motiu del centenari de la Biblioteca Popular, els estudiants de l'Institut Jaume Huguet han recreat avui diferents escenes d'ara fa 100 anys. Han començat a la plaça del Blat, davant l'Ajuntament. Els hem visitat. Avui també anirem a l'exposició que repassa la història d'aquesta biblioteca. I els parlarem de la doble oportunitat d'aquest diumenge pel Nàstic d'allunyar-se de les places de descens a la segona B. D'una banda, amb la visita al camp d'un dels rivals directes dels Granes, l'Alcorcón, amb un punt menys que els tarragonins. També pels difícils duels dels rivals directes del Nàstic, el Còrdoba i la Cultural Leonesa. Molt pendents avui, doncs, d'aquesta última hora, d'aquestes concentracions arreu del territori. De seguida ja anem en directe. Així comencem el Notícies 12 d'aquest divendres 23 de març. Benvinguts. Nou episodi judicial en el procés independentista que envia novament a presó part dels polítics artífecs del referèndum de l'1 d'octubre i la posterior declaració d'independència. Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Carme Forcadell i Dolors Bassa tornen a presó. Forcadell només va ser-hi, recordem, una nit abans de pagar la fiança en la primera fase d'aquest procés. Avui el jutge ha processat fins a 25 líders independentistes per delictes de rebel·lió, la majoria, però també de malversació i de desobediència. I això, Olga Piqueras, en directe des de la plaça Imperial Tàrraco, no ha agradat als col·lectius independentistes que de seguida han convocat manifestacions com aquesta on sou, a la ciutat de Tarragona. Exactament, Javier. Doncs sí, aquesta concentració que s'ha convocat a les 8 del vespre, ara mateix encara continuen arribant persones fins aquí, fins a la plaça Imperial Tàrraco, just a les portes de la subdelegació del govern central. Un acte unitari al qual també hi han arribat persones de diferents municipis, ja que aquesta vegada s'ha preferit centralitzar tots els actes aquí a Tarragona. Un acte convocat per l'Assemblea, per Òmnium Cultural i també pels comitès en defensa del referèndum. Ara mateix, no sé si ho podeu veure aquí darrere meu, han començat a llegir un manifest unitari. Es tracta d'una concentració que té el suport de diferents
col·lectius independentistes i també que compta, evidentment, amb el suport de les diferents forces independentistes. Hem vist fins aquí diferents polítics, alguns que han seguit tot aquest procés de ben a prop. És el cas, per exemple, d'Eusebi Campdepadrós, membre de la mesa del Parlament, que s'ha acostat fins aquí, fins a aquesta concentració de Tarragona. Molt bona nit, senyor Eusebi Campdepadrós. Bona nit. Avui heu decidit participar en aquesta concentració. Hem decidit participar en aquesta concentració com en tantes altres que lamentablement hem hagut de fer aquí a Tarragona, com també davant de la presó. Avui tenim un altre exemple més, lamentablement ja ens el teníem, de la situació que ens trobem en el lluita en aquest moment en aquest país. Allà al Parlament ho hem pogut veure. Tenim un estat que no respecta els resultats de la democràcia, el que la gent va votar el 21 de desembre, amb les condicions en què ho va fer. Estem patint unes ingerències en el Parlament de Catalunya, que és on és la seu de la sobirania del poble, modificant les majories que ja han sortit de forma a través de la repressió judicial. Tenim que ahir el candidat que va anar a la investidura, en Jordi Turull, demà no podrà ser a la seva segona votació. Per tant, aquesta és la lluita que tenim. Estem lluitant en aquest moment pels drets més bàsics i elementals de la democràcia i la llibertat en aquest país. I més enllà de les forces independentistes, a les quals hem de fer un esforç per la unitat, que és el que reclama la ciutadania, que el dia 1 d'octubre es va partir la cara i li van partir la cara protegint les urnes, més enllà d'això, faig una crida a la resta de la població d'aquest país, que també són ciutadans de Catalunya, que legítimament no creuen que la independència de Catalunya sigui la millor solució, però que hem de trobar els punts bàsics de convivència en la democràcia i en la llibertat. No creiem en una altra solució que no sigui pacífica i democràtica. I independentment de que pensi cadascú en relació a la independència, en la bàsic de la democràcia i en la llibertat, quan tothom sap que les persones que avui han entrat a la presó no han comès cap delicte, no hi ha hagut cap violència, i quan defensat tot pacíficament, és en aquest punt bàsic de convivència que hem de trobar. Aquest país l'hem de tirar endavant entre tots. Aquest país és de tots. Com a membre de la mesa, ahir va estar present en aquest ple, demà hi ha convocat una sessió d'investidura. Evidentment, després d'aquesta decisió judicial, tot ha canviat. Quin és el plànic per demà? Quines són les previsions o què pot passar a partir de demà? Aquí sí que puc parlar només des de la posició del candidat Jordi Turull, que ens ha expressat la seva voluntat de que el ple de demà, per dignitat democràtica del Parlament de Catalunya, es mantingui. El debat ja es va fer ahir, demà és només una segona votació, per tant, evidentment, responent a la voluntat que has expressat, el nostre grup Junts per Catalunya, en aquest moment la nostra posició és que es mantingui el ple de demà i esperem que així pugui ser. Doncs moltíssimes gràcies per aquestes valoracions. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs aquestes eren les paraules d'Eusebi Campdepadrós, membre de la mesa del Parlament i present avui en aquesta concentració. Ara mateix han acabat la lectura d'aquest manifest unitari i ara no sé si podeu sentir de fons aquests crits d'independència. Aquesta concentració unitària, convocada per les 8 del vespre, se celebra aquí a les portes de la subdelegació del govern de Tarragona. Hi ha centenars de persones de totes les edats, amb un to festiu, però sobretot reivindicatiu. És la resposta dels diferents col·lectius després d'aquesta decisió del jutge Llarena d'enviar 5 persones a la presó, 4 exconsellers i també l'expresidenta del Parlament. Okay, imaginem que aquesta concentració, primer s'havia parlat de si hi haurien concentracions davant dels ajuntaments, però com ens has explicat, s'ha centrat majoritàriament aquí a la subdelegació, no? Imaginem que hi ha doncs, gent convocada tant per l'ANC, per Òmnium Cultural, com pels mateixos comitès de defensa de la República, oi? Sí, exacte. Els diferents organitzadors finalment ens comentaven fa només uns minuts que havien optat per centralitzar aquí aquesta concentració i volien d'aquesta manera demostrar aquesta força i no dispersar els llocs de concentració. Per tant, aquest, en principi, a les portes de la subdelegació del govern central, era l'indret triat per fer aquesta concentració, tot i que inicialment sí que s'havia parlat de manifestacions o concentracions també en diferents ajuntaments. Aquest és un acte, ho dèiem abans, convocat o que té el suport del Comitè en Defensa del Referèndum, també de l'Assemblea i també d'Òmnium Cultural. I, de fet, no sé si veieu, és ben multitudinari i trobem representants de totes aquestes organitzacions i també de diferents partits polítics.
Molt bé, gràcies a Olga per aquesta última hora. Olga Piqueras, Sergi Amat, des de la plaça Imperial Tàrraco. Concentració important la que s'ha convocat també per aquest vespre. De fet, no és l'única, tot i que, com que ara ens explicava l'Olga, sí que s'ha decidit centrar els esforços en aquesta manifestació. Per exemple, les organitzacions independentistes de municipis com Valls o Torredembarra han fet una crida a sumar-se a la protesta convocada a la ciutat de Tarragona. Sí que tenim constància, però, que els municipis de l'interior, la Conca de Barberà, per exemple, Montblanc o l'Espluga de Francolí, sí que es concentren a aquesta hora davant dels seus ajuntaments. És la notícia d'última hora d'aquest vespre, sens dubte, això en una jornada, en un divendres, però que també ens ha deixat altres notícies que repassem de seguida.